La Federació d'Entitats Locals de les Balears vol que es redefineixi la llei de finançament municipal. Assegura que els consistoris gasten el 30% dels seus pressuposts en serveis que no els són propis i per aquest motiu volen participar més en la recaptació d'impostos tant dels estatals com dels autonòmics. Molts dels serveis socials, educatius o fins i tot de seguretat ciutadana que ofereixen als ajuntaments no els són propis. Segons un estudi elaborat pels Batles de Maó i d'Esmercadal, a petició de la Federació d'Entitats Locals de les Balears, la despesa mitjana en aquestes competències no obligatòries supera el 30% dels pressupostos municipals. El que els ajuntaments dèiem és que en el moment d'una situació econòmica precària com la que vivim, estem arribant en el límit del que podem aguantar. Per tant, o som capaços de corregir aquesta situació o entrarem en dinàmiques que poden arribar a un moment determinat a representar que els ajuntaments faguem una passa enrere i no puguem fer front a les expectatives que hem aixecat a l'hora de donar uns serveis cada vegada de més qualitat als ciutadans. Davant aquesta situació, agreujada per la crisi econòmica, l'Assemblea General de la FELIP exigeix un gran pacte d'Estat per un nou model de finançament municipal. Es vol negociar tant amb el govern balear com amb l'estatal per poder participar en major mesura dels impostos recaptats. La nova llei de règim local hauria de definir i respectar les competències, així com garantir l'autonomia municipal.